Quina creus que és la millor sèrie de la història de la televisió? El Radical Lliure ho tenim claríssim. És una que t'ensenya química i ni te n'adones. T'ho descobrim. Des d'un punt de vista científic i en particular des del punt de vista de la química, hi ha una sèrie que és al·lucinant. I no ho estem dient pel fet de sintetitzar droga, Ho estem dient perquè fan servir la química per coses al·lucinants com aquesta. Fan servir àcids per dissoldre coses i que és fantàstic! El que aquí veiem és que en Walter White i en Jesse Pinkman han de desfer-se d'un cadàver. En Walter White decideix utilitzar àcid fluorhídric i li diu a en Jesse Pinkman que dissolgui el cadàver utilitzant un recipient molt especial fet de polietilè. El que passa és que en Jesse Pinkman no trobaria aigua a mar i es passa les recomanacions d'en Walter White per l'Arc de Triomf, dissolent el cadàver en una banyera, amb el resultat que ja coneixem. I és que els àcids són unes substàncies increïbles, a més de ser essencials per a la nostra vida. Moltes de les reaccions químiques que es produeixen en el nostre cos es fan amb medi àcid. Per exemple, les parets del teu estómac segreguen àcid clorhídric per poder trencar els aliments en peces més petites i així poder-los absorbir. Els àcids, com l'àcid clorhídric, són àcids forts. Això significa que tenen la capacitat d'alliberar moltíssims protons al medi, molts. Aquests protons són els responsables de trencar les proteïnes, els greixos, els sucres i qualsevol dels teixits tous que formen els nostres cossos en fraccions molt més petites. Per això tenim àcid clorhídric a l'estómac per fer la digestió. Però en Walter White, que és un químic de primera, sap que per més protons que alliberi el nostre àcid no serà suficient com per dissoldre els ossos. Necessitem un àcid que, a més de llançar protons, tingui un agent corrosiu capaç de dissoldre els elements inorgànics dels ossos. En el cas de l'àcid clorhídric tenim els protons i tenim l'ió clorur, però l'ió clorur no té aquesta força. I aquí és on entra l'àcid fluorhídric. L'àcid fluorhídric és un àcid més dèbil que l'àcid clorhídric. Això vol dir que envia menys protons al medi, però n'envia prous com per dissoldre tots els teixits tous d'un cadàver. Això sí, l'àcid fluorhídric conté l'ió fluorur, que és la canya de la muntanya, perquè per les seves característiques químiques és molt corrosiu i és capaç de dissoldre també el fosfat de calci i els altres minerals que contenen els ossos. L'àcid fluorhídric, per tant, és capaç de dissoldre un cadàver en la seva totalitat. Però, clar, té algun que un altre inconvenient. I és que l'àcid fluorhídric també és capaç de dissoldre aquelles substàncies que contenen sílice. I on hi ha sílice? Exactament, a la ceràmica de la banyera. Per tant, a mesura que l'àcid fluorhídric va dissolent el cadàver, també va dissolent la banyera. Però para un moment, si l'ió fluorur és tan corrosiu i tan perillós, per què es posa en els dentífrics o a l'aigua potable? Doncs perquè efectivament l'ió fluorur és tan corrosiu que té un efecte bactericida. És capaç de protegir les nostres dents de la càries. Això sí, és molt important tenir en compte la concentració. La quantitat d'ió fluorur que es posa a l'aigua potable és de menys d'1 part per milió, mentre que la concentració d'ió fluorur en l'àcid fluorhídric comercial és de més de mig milió de parts per milió. La clau està en la concentració. Però tornant a la sèrie, el coneixement de la química va permetre als guionistes generar una de les escenes més mítiques de tota la sèrie. I és que per això, des del Radical Lliure creiem que Breaking Bad és la millor sèrie de la història de la televisió, perquè a més de que flipes amb els personatges i amb la trama, aprens química de la bona i ni te n'adones. I pel proper vídeo, Narcos.